Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Moixa Mental presenta Les Indòmites. Una hora de ràdio eclèptica per gent de ment elèctrica. Vàrem trair tots els codis mentre corríem la nit i les paraules aniquilàvem la pell i la història. En aquells dies podíem crear la bellesa després de trepitjar una formiga. Érem lents en l'engany i la saliva feia créixer les infeccions i el desordre. Mai estàrem tan sols mentre en la penombra partíem a cercar els gemecs del món. Hi ha algú a l'altre costat? Si és així, estameneja't el cap. Tal volta aconseguiràs que caigui alguna cosa. Segueix-nos a moixamental.cat. Envia-nos missatges d'odi i amor a moixamental@gmail.com. Oh, quina sorpresa! Som aquí! Com pot ser mai? Això és el nostre segon episodi especial d'agost. Avui és 10 d'agost, Dia Mundial dels Lleons. Vos he dit que he estat a Lyon? Estic aquí amb na Mistra Esperenque. Bones. Amb en Roc Negre. Bones, avui venc de solat. I darrere la peixera mos ve na Joana Maria, interpretada per ella mateixa. Joana Maria Borràs, que mos fa... no sé què mos fa. Mos diu 2, 3, 4... explotarem. No entenc aquest missatge. Vamos a morir. Per mi, no sé què li hem fet i ja no està simpàtica amb nosaltres. Mos mira encara rara, que podria ser la calor, podria ser que ha posat l'aire condicionat massa alt o massa baix. També podria ser que no som aguantadors, ni a la ràdio ni fora de la ràdio. Un beset Marga de Puntiró, un beset Sotón, un beset Buda, un beset i una punyà Televisió, Joan d'Esparquímetro i... Ai, no me'n recordes l'altre. Bé, tu ja sabes quién eres. Avui és també el dia de la independència de l'Equador. De l'Equador. Sembla que... Del país. Vull dir, és que sembla un acudit, però no. És dia de la independència d'Equador. Això, d'Equador. Per què tothom té dies de independència i nosaltres encara arrossegant la mateixa merda? I això, que tenim la mà per enmig i l'únic que hem de fer és estirar del cable. Sí. És el dia internacional del biodièsel, del poeta, és el dia del poeta Abai, que segur que és un masclista fidant... No, Abai, no, Abai o Abai. Segur que és un masclista follador de cabres, no ho sé. Però tem dia. No ho sé, alerta. És el dia del reconeixement dels Duran Duran i els gratacels. Mira, la setmana passada els teníem aquí, no sabien que teníem en comú en Duran Duran i és el 10 d'agost. És el dia nacional de la bassa. Campos Barça. M'agrada aquest dia. De fet, és el meu preferit. I és el dia dels dins i les meris. Din. Com el din de Community. Sí. Exacte. I did it again. Bé. Sabeu que fem aquest programa especial per ficar unes falques que feim nosaltres en la nostra vida del fem, moltes accions creatives, una d'elles, això que escoltau, que no sé si és una acció o un despropòsit, perquè jo no entiendo nada, no sé de qué hablan, no le entiendo cuando habla usted, señor. Però no me cridi, per favor. Segui aquí, que podem xerrar, o fins i tot ho podem xerrar. Però no ho sé. A més, si és castellà no parlar, mos entén menys. És que és normal que no mos entengui. Clar, hem deixat la porta oberta perquè entri l'aire condicionat de Joana Maria, que està a 15 graus menys que nosaltres aquí. No, policia del clima, no, és broma, no és vera. Joana Maria està en el nivell que toca. I nosaltres quasi també.
de temperatura, perquè els altres nivells ja hem passat per alt, hem passat per baix. Queda allò, que fem una revista que es diu Moixa Mental Neo. Com se diu? Moixa Mental Neo, ara s'entén. I què conté? Conté El consultori de la senyora Lissé, una crítica cinematogràfica feta d'aquella manera, poesia per totes bandes, entrevistes, suplement de societat, un relat de ciència-ficció meravellós, un relat de ciència-ficció meravellós, un relat que no és de ciència-ficció també meravellós. Hi ha un pot de còmic, hi ha il·lustració i hi ha coses que mos inventam, hi ha anuncis, hi ha... mos forrarem perquè tenim els Balears, hi ha aquells que mos patrocinen quasi cada número. I mos sobren minuts després de que mos subvencionin. La bo és que jo he anat a una de les sessions fotogràfiques amb els models i cada pic hi ha com a més gent que vol fer les fotos i vol posar. També faig presentacions perquè sapigueu qui som, què fem, què és això del Moixa Mental Neo, què és això de les Indòmites, i programam presentacions. Quan i on? Doncs mireu les dates a moixamental.cat barra és allò que se fa en shift 7, en majúscula 7, això és la barra. Dates. I ho escriviu tot junt, moixamental.cat barra dates, i aquí estan les dates. Quines coses, Aquí anem posant els events. Si mos trobeu per ciutat, per campus, per Llubí, per Consell, per Marratxí, o una altra banda de Silla, mos aturau i mos deis vull la revista, per favor, vull la revista. Si sou associades, ja la teniu, no passeu pena. Crec que mos falta repartir una, que duim un mes i 2 setmanes d'enrarriment. No sé què hem fet. Laura, beset. Si mos trobau, mos deis, dame la revista, nen, vente per acá. Si no, envieu-mos un correu. Bé, mos podeu enviar un correu per lo que vulgueu, moixamental@gmail.com, i mos deis que voleu, perquè és que cada pic mos demaneu unes coses més rares. La recepta del pollo al limón ja vos la passaré, no m'han oblid. Vos podeu associar. Hem fet una associació que es diu Gata Moixa. Què fem en Gata Moixa? Doncs mos juntam, fem... Això que fem, que són? Bueno, fem accions creatives. I mos arrojuntam per fer accions cerveceres, també. Un beure, una picotà, mos veiem cada setmana. Això, ser associada de Gata Moixa, vos dona accés al lloc secret on fem les trobades, els números del Neo d'un any, més l'especial, que l'especial no es ven. Només podeu fer-vos amb el número especial si vos heu associat. Si voleu rebre totes les meves notícies, no, les meves no, les nostres, les meves les publica en el Facebook, les nostres notícies. Spam! We got spam. We only got spam. Monty Python, grans. Doncs, només fem un missatge en el mes. Si tenim moltes coses, 2, però és molt rar. Afegiu-vos a la nostra llista de correu, que és a moixamental.cat/newsletter. Newsletter, així com s'escriu en J, en W, en P, en T, escriviu-ho com vulgueu. I si no mos trobeu, envieu-nos un email. Crec que hem enviat besos i punyals a tothom que mos fa falta, així que... Per què mos falta... No, per què no? Perdoneu. Per què és un programa especial avui? Perquè vos posarem un bocinet d'un relat que, mira tu, quines casualitats, és meu. Però està interpretat per Namistre Esperenque. Se podria dir això, no és vera? Se podia dir. I està muntat per Roc Negre, és a dir, nosaltres mos ho fem, nosaltres mos ho cuinam. I en aquest programa especial vos posarem aquest bocinet, no dura molt, no passeu pena. I és el principi de Voltant per les estrelles i sona tal que així. Voltant per ses estrelles. De Nanam Nolan. L'univers. Quadrant 8302A. Sector 1. Galàxia ANZ21. Constel·lació Lenon. Sistema AN Alfa. Puntet insignificant. Llevat d'una lleugera vibració, tot estava en silenci.
Tots els sistemes s'havien suspès feia mesos per estalviar energia. Després de la darrera missió, les bateries necessitaven una regeneració d'emergència i el tram actual tenia tota la pinta de ser bastant tranquil. De sobte, amb una ordre imperceptible, l'ordinador central es va posar en marxa, mostrant un recordatori a la pantalla principal. Va fer unes comprovacions rutinàries i va enviar un senyal de sincronització. Va obrir un port i després d'una estona va rebre una actualització amb data de feia més de 2 dècades. Va comprovar-les, les comparar i les incorporar a la base de dades. Va posar una cafetera en marxa, encengué el llum de la sala criogènica i activar el procés de reanimació. A la sala hi havia 3 càpsules, però només hi havia un ocupant, Ivan, que cada cop necessitava més temps per deixondir-se. Devia ser l'edat. Per sort, ja no sentia aquells oiets ni el mal als ossos en reanimar-se. Falten 2 hores per començar el projecte Mallorca 35 Inca 4 Sineu-1. El cafè està a punt. L'ordinador el va informar amb una veu planera. En moments com aquell, estava content d'haver baratat el sistema operatiu que duia per defecte. Aquell cosset cridaner i insufrible que comptava acudits pegant botets quan el despertava el trener de polleguera. «Dismiss», va contestar. «Ajorna 1 hora». Ivan s'ho va prendre en calma. Va fer uns estiraments, primer a poc. Va exercitar la vista, cosa que el preocupava sobretot des de no feia gaire. Va fer un repàs mental d'una llista de títols de pel·lícules que havia memoritzat, primer endavant i després enrere, i es va dirigir a la cuina. «Cafè», va pensar. «Bé, cafè o el que punyetes fos allò. Probablement pols especial recremada amb un aroma artificial afegit, cosa que un altre temps, potser, li hagués fet gràcia, o ràbia, o les 2 coses alhora». Va seure, se'n va abocar dins una tassa i va deixar que els seus pensaments volassin entre plans futurs i records de quan era més jove. Va riure amb un record fugaç que li vengué inconnex i va marxar esquiu. El seu cervell no va ser capaç de retenir-lo, que ara era de mel i els pensaments només s'hi aferraven un moment per caure mig fusos per l'altre costat. Havia perdut un poc la noció del temps, de la realitat i d'ell mateix. No sabia quin dia era, quin dia se suposava que era, més ben dit. Tanmateix, poc importava. De fet, res de res importava en realitat. Seguien enviant dades i informes, provocant-los a l'espai, però segur, ben segur, no era que hi hagués qualcú escoltant ni que encara quedés ningú per rebre-ho. Hi havia dies que estava convençut que només contribuïa a omplir l'univers d'un poc més de fems, d'estar cridant a una paret de formigó, fent rebotar el so i que res tenia sentit. Altres dies, un poc més animat, creia que a alguna part de l'univers hi havia qualcú que l'escoltava atentament i que recollia curosament totes les dades. Les classificava i les emmagatzemava ordenades per poder exhibir-les a la pròxima reunió social. Segurament duent-se un mèrit i un reconeixement que no li pertocava. Va engronsar el cap provant de centrar-se. Havia de sortir i encara no havia berenat, i la impressora tardava tant a fer una llesca de pa en sobrassada i mel que se'n va afluixar. «Redeu», va dir mentre cercava qualcom més ràpid al catàleg. «Idò, unes galletes d'oli serà, per ara», i va planejar deixar-la en marxa mentre era fora. Després de menjar de dret, perquè no tenia esma de tornar a seure, va revisar tot l'equip, es va vestir i va entrar dins el mòdul auxiliar. Posà en marxa el programa de conducció i es va fermar el seient. Va aguantar la respiració i el mòdul va sortir disparat, primer amb força, després més suaument. Aquell devia ser un dels moments que més gaudia de tots. Era un insecte surant a l'espai davant aquell cor de flor, sense pistils ni pètals, que era el planeta davant seu. Silenci. Sentia la seva respiració, intensa, calmada, solitària. Allò només es podia comparar a bussejar dins un oceà engolit per la immensitat, relaxat i alhora amb un sentiment animal que el punyia al clatell. Una por irracional a l'inconegut, temors de criatures minúscules que se saben fràgils. Era plàncton. Va deixar que els seus pensaments volassin lliures fins que la càpsula va acabar el procés d'aproximació i aterratge sense cap problema. Va revisar les anàlisis de l'entorn.
Agafà la motxilla amb els estris que necessitava i va sortir a poc. No hi havia motiu per frissar. Al seu voltant no hi havia res que semblés viu. Podria ser ben bé perquè la temperatura era bastant baixa, l'atmosfera massa prima i l'aigua segurament mostrava la presència de metalls pesants. Nivan va fer unes passes, un poc desorientat. El planeta era relativament petit, tan menut que es podia veure a simple vista la seva curvatura, i completament desolat. No hi havia cap puig, ni muntanya, només una massa d'aigua que xapaven dos al terreny. La llum que arribava de l'estrella primària era d'un color que feia que tot agafàs un to porpre quasi real. Silenci, inspiració, expiració, silenci, inspiració. Silenci llarg, expiració. Ara agafaria les mostres. Va obrir un potet i va mullar els nanobots recol·lectors, que va veure la pantalla de control s'escamparen amb rapidesa. Va agafar un altre pot. Aquest de mostres. El va omplir d'aigua amb cura i va tornar al mòdul a esperar que els nanobots tornessin. Va fer unes comprovacions de rutina, integritat, sistema operatiu. La bateria, el darrer cop, havia donat problemes. Semblava que havia carregat correctament. Va mirar la pantalla de control. En entrar els nanobots al mòdul, va fer una darrera mirada i va posar rumb a la nau. De camí va decidir que en arribar faria que la intel·ligència artificial li escrigués una novel·la. No volia tornar tot d'una segelera, com li deia a la unitat criogènica. Un cop a la nau, va passar pel filtre, dugué les mostres i els nanobots del laboratori i comprovar que la impressora havia acabat el menjar. He de modificar la recepta. Li falta coent en aquesta sobrassada. La mel no era res de l'altre món, però li donava un poc més igual. Va provar de recordar la darrera vegada que em va tastar de natural i no va poder. Per molts anys. De sobte, la veu de l'ordinador principal va interrompre els seus pensaments. «Desarrolla?» va contestar forçant un accent còmic. Si els darrers càlculs rebuts són correctes, avui fas anys. No fotis, aquesta m'és bona, i quants en faig? Sabia que l'ordinador podia llegir fins a un cert punt el to irònic, però no tan sutil com el que havia fet servir. Tècnicament, 3.402 anys a la Terra amb un marge d'error de més 3 per 10 a la -2 hores. Hòstia puta, però és per dalt! No havia estat conscient del temps que havia passat, despert i criogenitzat, i en un moment ho va ser, de cop. Amb una galtada va passar de ser un adolescent a un vellard en la seva 50a tercera edat. No he entès la darrera ordre. Per favor, repeteix-la d'una altra manera. Dismiss, va contestar amb un moviment de cap. Una tristor va envair a traïció. Quan va començar el viatge sabia que n'era un de no retorn. Sabia que no quedaria ningú que el recordàs si hagués tornat a la Terra a una de les fases primerenques. Però el que no s'havia aturat a pensar era que no quedaria res, ni tan sols la societat com la va conèixer. No, pitjor, de la societat que hagués pogut imaginar que vendria després de la seva contemporània. Va seure i va menjar-se la llesca que acabava d'imprimir-se i va deixar que la seva por, la seva angoixa i la seva irrellevància passassin de llarg. Va voltar el cap i mirar a través de la pantalla l'infinit, el no-res. Boníssim! Ara estem surant aquí. Hem baixat molt el ritme, hem baixat el ritme del programa a nivells d'episodi 1, però amb una gravació d'episodi 2, crec. Això és com comença Voltant per les estrelles, que és un relat serialitzat i que trobareu a Moixó Mental Neos per parts, evidentment. Escrit per Naman Nolem, que són jo. Interpretat en aquest cas per na Mistres Perenque i aquest efectes per rock negre, una cosa que està en el nivell de... Hi ha un podcast a ràdio, no me'n recordo ara, ai, perdoneu, potser si me'n recordo ho escriuré a qualque banda. És un senyor que fa tot el que és la ciència-ficció des de ràdio...
dels temps infinits. Sí, fa com a programes especials amb temes específics de la ciència-ficció i té aquest so com a de 1981 enllaunat, ficat dins aquesta rentadora boníssima, i ell ho fa a posta, crec. Has pegat molt. Creu. Has pegat molt modern, 1981. La Guerra dels Mundos. Bé, ara podríem fer, com que ha durat 10 minuts, són com a 2 cançons i no duim pregunta, podríem, de cançó ni de bocí, perquè, clar, si voleu una pregunta de què feu en l'univers o què feis en els nostres aniversaris, No me n'es tomate. podríem fer preguntes absurdes! Sí, que és una secció que m'agrada molt. Bé, comencem. Ala, pregunta. Si fossis un adhesiu, quin series? Un adhesiu. Un adhesiu d'aquest d'aplicació. Blu-Tack. Aquesta m'agrada molt més. Jo seria un tazo, aquell que deia... Estoy... Com era? Ara no me sortirà. Això no és un tazo, és tois. No era un tazo, també. Era un toi. crec que no. És ben boat. Ara els tornen a vendre amb el bollicau. Ah, sí? Sí. Encara existeix el bollicau. Sí. Lo que cada pic d'un menú de xocolata, que crec que és impossible. En sèrio? Un besito panini. Jo és Panini que- no, pan rico. Pan lo que sigui. Pan boli. Jo és que... Clar, jo era de lo xerec, de lo més xerec. Perquè jo el que m'agradava i estava molt d'això era de les panteres roses. M'encanten les panteres Sí, roses. però clar, això és veneno, això és verí. Sí. Verí, no? Això és verí, però bueno. Jo, si fos un adhesiu, seria aquell de sobre fent ronda. Què voleu que vos digui? Jo pensava en una altra cosa, no he pensat en... Seria una calcomania. D'aquelles que venien amb les panteres roses. Encara n'hi ha. Hòstia, que... El meu net en du, i és que... Ara són de colorins. Bé, ai, els genolls. Si fóssiu una fruita, quina seríeu? Mango. Jo seria una... Com sonava? Vale. Fruit de la passió. No. Taronja. No. Hi ha com unes mandarines que se mengen en la pell i tot. Kunguat. Un conquaix. Jo seria un conquaix. Un complaix. Perquè Com. són super mones, super guais i tal, i quan te les menges són un puto cagarro de l'hòstia. Vaig d'una decepció tan gran de menjar el conquaix aquest. Vaig fer un... És una planta invasora. Sí. De fet, nosaltres les vàrem haver de rebassar perquè en teníem per tot, Sí. i això és una merda. Sí. No, i a més... És com guat, és una merda. Però- Títol de programa. Com en roc negre. Però... No, jo dic que molt polit i molt bonic i que el que tu vulguis, però quan te menges un desastre, sí, per això seria això. Jo seria un meló, clar. O una cindri. Clar. A un... Melindri. No, claro. O un què? Perdona, no estic més gras que una cindri. No, per lo que tu te passa sembla que ell... O un això. Això volia dir. És boníssim, és him d'ell, és ell, això. Això és el meu home. Clar. Necessit... Ara, concentreu-vos. La següent pregunta és... Quina és la vostra combinació perfecta de, 2 punts, cortines, vidrieres, persianes? Contest jo primer, perquè no enteu la pregunta. No heu entès la pregunta. No enteu. Sense cortines, en el meu cas, la combinació perfecta de cortines, vidrieres, persianes és sense cortines, vidrieres pintades i persianes obertes. Vidrieres pintades. Sí, amb aquell... Tintades. Amb aquella pintura fent aigües i colorins. Val, ok. D'acord, en l'estiu, persianes tancades. Sense cortines. I les vidrieres, m'encanten les vidrieres, però clares. Que deixin entrar la llum. Tancades o obertes? En l'estiu obertes, en l'hivern tancades, i les persianes obertes. Ja. Eh? Negre? Jo...
persianes tancades, vidrieres tancades, i si puc pintar tot de color negre també, el vidre també, i cortines d'aquestes que no deixen entrar ningú. Com sempre. N'hi ha unes que són boníssimes, que són com d'aquelles gruixades que posen als hotels, que no deixen... De discoteca, Sí, de bar. sí, Sí, d'aquestes. De petit, què volíeu ser? Astronauta. Jo vull ser Indiana Jones. Mo mare de que volia ser militar, jo de mentida! No, sí, tu volies ser militar. Encaixa. Perdona, lo de Indiana Jones va ser després. És a dir, primer el que volia ser era el predit en Koji Kabuto, que era el que feia el robot. No en Koji Kabuto de Mazinger Z, sinó el que havia fet el robot. Ok. Jo és que me'n record de Galàctica. Mirava Galàctica, Sí, jo volia clar. viatjar per l'espai. Home, com tots. Bueno, no, com tot no. Jo era més d'en Buck Rogers. Piti, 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 piti. També. I he vist un parell de capítols. Buzz Rogers és una icona gay. Per jo sí. És que he vist un parell de capítols fa poc i du un traje daurat i de sota se posa com a vigilar els dolents i és... Clar, com no m'havia d'agradar en Buck Rogers amb aquest culamen. No ho sé, no sé, sí. Hi ha una foto per internet. Això és el paquet D'en Kirk. D'en Kirk, D'en Kirk, com no, d'en Picard. de Picard. Ah, perdó, sí. En Kirk no tenia paquet, tenia panxa. Tenia panxeta. Però tenia un punt, també. Sí, no ho sé. Però és aquella feminitat que té Capità Kirk. Sí, molt de rotllo en totes les femelles especials. Sí, però qui li agradava era Spock. Ho sabem tots, a més. Si haguéssiu de tenir una botiga, de què seria? Llibreria, una llibreria. De quin estil? Papereria. Material de papereria. Saps que jo tenc una filia amb Qui no té una filia amb això? Jo també. amb aquelles capsetes i amb aquells com a organitzadors de coses i capsetes i carpetes. Sí, segueix coneixent a no sé quina xarxa que tenen un museu, una casa museu dedicat a això, a cosetes guardades per temàtiques, per categories que elles s'inventen, i pots anar allà, reservar cita i te deixen Organitzar coses. obrir els calaixos i les capsetes i treure-ho tot i tornar-ho a juntar. Són anglesos. Són anglesos. És que m'he perdut en els 30 segons que m'has començat a explicar una coses filia. i he dit, no sé de què està xerrant. Roc Negre, si tinguessis una botiga, de què seria? Jo sí que tindria una llibreria, però no vendria llibres. Els llogaria i hauries de demostrar que quan te llogues un llibre te l'has llegit, perquè si no hi hauria conseqüències greus. Això és una borda de biblioteca, no? No, seria una... No ho sé. No sé com dir-li, però seria això. També suposo que segrestaria gent i li faria llegir i coses d'aquestes, també. Tindria un quart d'hora i els fotria allà. T'ha tocat què? T'ha tocat sentido i sensibilitat. Hi havia aquest? Què m'entès d'aquest llibre? Què hem tret d'aquest llibre? Jo, evidentment, tindria una botiga de discos, perquè no estem xerrant aquí de treure parners. I ja tindria una botiga de discos discos que no se compra ningú. Perdoni, vostè té Shakira? No. Jo tenc el grup de versions que fan les cançons originals de Shakira en japonès, que són els Kitano Shakira. O algo així. No Ha estat terrible aquest xiste. Però m'ha fet gràcia. I doncs passem a la següent pregunta. Si fóssiu un assassí en sèrie de pel·lícula, quin seríeu? Aquí vull matar. Aquí o quanta de gent? Assassí en sèrie... Ai, no sé. Però ha de ser de pel·lícula? O pot ser real?
Ja sabeu que jo faig la pregunta i vosaltres contesteu. Ja ho sabem, però bueno, te fem un pot ser bona, també tant en tant. Si en tens un, digue-li ni. No, jo només demanava que si havia de ser real o no havia de ser de pel·lícula. És que passa que... És que jo seria... No n'hi ha cap que m'arriba... No m'arriben. Seria assassí, rock negre. I punt de set. Clar. No m'arriben. Vist l'esperenca? És que no ho sé, estic pensant en qualque rotllo venjador d'aquest assassí en sèrie que s'agafa la justícia per la seva mà i no me'n surt cap. De Vengator, no? Sí, però... Qualsevol d'en Charles Bronson. En Branson Michael Harsen. Jo seria en Freddy Krueger. És una espècie d'assassí en sèrie. Sí, en tus sueños. De fet, crec que l'únic malson que ha tingut amb un assassinat de pel·lícula és aquell que del llit que l'agafa, que crec que és de la una o de les dues, que l'agafa i fa sanguinós. Sí. Bé, vinga, una pregunta més fàcil i amb aquesta acabam abans de fer una altra cosa. Si fóssiu fatxes, quin dret fonamental prohibiríeu? Yeah! Mos tancarà del programa. Pues ja, sí. Anem a cagar-nos amb ells i ja està, vinga, directe. El primer que s'han carregat i que se carreguen sempre, que és la llibertat d'expressió. Sí, jo... Roc negre? És que, clar, estic... Realment, jo el que... És que seria... Mi ment seria un moment enretortillada. Jo el que faria seria obligar a tots homes i dones a dur el mostatge d'un Hitler. Obligats, però. Això és un uniforme, no? Un dret fonamental podria ser la individualitat. Sí que és el segon que fan. Jo, com havia dit el dret d'expressió, el canviaré per dret de reunió. Dispersen-se! Hombre, ja! Hijos de puta! Que hi ha molta de gent aquí. Ai, no, hay mucha gente aquí. Que se me dispersen. No puede haber más de 3 persones. Excepto que estén trabajando. Sí, o que siguin ells que facin orgies i coses d'aquestes i rotllos d'aquests. Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. dbalears.cat, sempre obert a l'actualitat i a l'opinió plural. dBalears al teu ordenador, a la teva tablet, al teu telèfon mòbil. Llegeix dbalears.cat. M'encanta. He escoltat que l'obra cultural balear fa 60 anys. No en sabia gaire cosa de l'obra. Saps què fan? Idò, mira, des del 1962 defensa la nostra llengua, reivindica la cultura de la nostra terra i lluita per l'autogovern. Ara, l'obra cultural balear mira enrere per celebrar aquests 60 anys, per subratllar el seu paper en la lluita per les llibertats democràtiques i per accentuar la seva implicació en la normalització del català. Però també mira endavant, per abraçar una societat que canvia dia rere dia, perquè als 60 anys l'obra cultural balear és més jove que mai i segueix fent país. Aigua dolça per a gent salada, a la vostra oficina o a casa. Tres Globs és un projecte d'emprenedoria social de Tres Salut Mental, aigua de qualitat, local i que afavoreix la inserció laboral de persones amb malaltia mental. Trobareu més informació a www.aiguatresglobs.org. També podeu telefonar al 971 0901 94. Amb la teva ajuda seguirem fent ràdio en la nostra llengua. Fes-te soci d'Ona Mediterrània per 4 euros al mes telefonant al 971 100 222 o a través de la pàgina web www.onamediterrània.cat.
Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Ona Mediterrània. Sí! Que hem escoltat? Ho sabem! Kraftwerk! No era una sorpresa, me sap greu. No ho era, no senyora, perquè jo crec, els he d'oir perquè fa estona que no els sentíeu. Els heu d'escoltar un pic cada dia? No. Perdona, no tens ràdio a teva. Un pic cada 2 anys, 3 mesos i un dia. No senyora, m'apareixen, que has dit, eren un grup de tirolesos? No, jo no he dit això. A fora d'antena el que he dit, és que el piano d'aquesta cançó me recorda com si fos un grup de tirolesos però amb sintetitzadors, res més. No mos tancaran per riure molt dels fatxes, però sí de riure molt del Kraftwerk. Sí de Kraftwerk, no? Bueno.
Clar, aquests senyors que... Jo he vist un vídeo d'ells, del segle I, Sí. que tocaven la flauta i eren hippies. Sí. I aleshores... Per què no m'estranya? Clar que sí. Després se tornen locos, comencen a experimentar amb maquinetes, comencen a modificar maquinetes. Clar. I és que això m'encanta. Bueno, perquè la idea aquesta de... Necessita aquesta maquineta que no existeix, però tu me la fas, perquè vull que faci això i això i això. Però tot ve en relació amb el tema cultural i evolució de la cultura. Passen de les drogues psicotròpiques a les drogues dures i la música canvia, però és així. A omplir l'escenari de màquines. De catxivatxes, clar. Ara duen com una cosa superpetita amb un pal Sí, i ja està. Que sí, dius... sí. Clar, hem perdut aquest romanticisme de... Baixa el camió! Sí. Però per què mos has duit aquesta cançó? No, per això, perquè recordem això, no? La capacitat de reinventar-se. Molt bé. De construir, de fabricar el que no existeix. Vale? I la meva pregunta, que no té res a veure amb això, és quines senyals, quina és la primera senyal que vos trobeu quan sortiu de casa de que s'acosta l'apocalipsis? Hem de sortir de casa. Que el veïnat mira a un costat i fa de no veure'm. Excepte que tu li diguis bon dia, com va? I te fa has escrit res avui? Mira, me n'he d'anar a la feina, Dios. Això i gent amb aquelles màquines de l'infern, els monomatins aquells, amb un guardapits fluorescent, i encara d'en sumar merda, de... Saps aquella cara de... que no sé si perquè s'abaixen i li canvies l'expressió. Però és que no només és la cara, és la postura. La postura que han de tenir en el cos per cabre allà a damunt d'aquella plataforma. Tu fixa't? Sí, és com una postura de diva. No, com a... Sí, la postura de diva. Sí. Diva intentant mantenir la dignitat, perquè estan com si anessin... He d'anar al banc. Clar, perquè el cos està recte i les cames estan de viatge. I és com si estàs en una passarel·la, però fora moure les cames. Quan van dos, que em sembla una moneda aferrada, així, que dius... Un koala. Això. Sí, no ho sé, són estranys. Això jo crec que seria signe de l'apocalipsi. Sí. De fet, aquesta és grossa. Bé, i que de sobte veus el cel negre i no plou. Ja, sí. Bueno... Clar, si anem als canvis, tots els signes del canvi climàtic... No, el canvi climàtic no existeix i la Terra és plana. Bueno, però això ho diuen aquests que a l'anterior pregunta havien forçat a tothom a dur mostatge d'en Hitler i si no te tancava. Aleshores, no. Perquè... Això no és vera. També hi ha guàrdies civils que no hi pensen, no hi comulguen amb això, que saben que la Terra és rodona. Perdó, la Terra és geoforma. Ara és que no és rodona tampoc, però... La Terra té forma de terra. Clar, i la lluna de lluna. És com... No. I les llunes d'altres planetes no són llunes, totes tenen nom. Totes tenen nom, menys la lluna que és lluna. És supergraciós el tema. Són noms superxulos, superguais, i la lluna tal, la lluna qual, no sé què, és nostra lluna. Vale. Heu d'escoltar el darrer programa de The Illusionist, que ve que xerra dels noms dels planetes i es diu Uranus. Uranus. Passa el mateix... Passa una cosa que em posa nerviós, que és com l'ozona. L'ozó, que abans era ozona i ara és ozó. Molt bé. Quan plou... Otres. Sí, quan plou fa olor de terra banyada i t'hi diuen, no, fa olor d'ozó. I dius... No, fa olor de terra banyada. No, fa olor d'ozó, però dius, i a què fa olor? L'ozó fa un olor semblant a la terra banyada. Vés-te'n a casa teva! M'està estimando aquí, què és esto? Quàlia. Quàlia té forma de geoforma?
No, en capítols anteriors A capítols anteriors de les Indòmines. Que varen d'Esquàlia. Perdoneu, aquell l'he esborrat de la memòria. I hem de fer capítols anteriors de les Indòmites. Quàlia. Xerràvem de l'esquàlia, de les percepcions. Sí. El masculí de la paraula. Sí, curiós. És curiós. L'esquàlia. Bé, Roc Negre, la teva senyal de que s'arriba l'apocalipsi? La meva senyal de que arriba l'apocalipsi és que mos deixen fer un programa de ràdio. Perquè, clar, després d'això ja només pot venir la desintegració de tota la humanitat. Jo no vull dir res. No puc dir més coses. El que podríem fer és com a la paraula de la setmana, no? Paraula de la setmana. Aquí pensava, per que gravada, que no havia arribat. Perdó, devia fer com una pausa. T'anava renyant. T'anava renyant diferit. Heu duit paraula? Sí. Mestre Esperenque? Eixermar. Perdoni? Eixermar. Arrabassar una terra. Tallar la brossa de la garriga i convertir aquesta en terra laborable. Torno a dir, per favor. Eixermar. Molt bé. Aquesta és la primera recepció. No vos llegiré totes les altres, però anirem directament a la número 4, que és acabar d'omplir una bota o altre recipient de vi, afegint-hi vi fins que sia ben plena abans de tapar-la per conservar-li. I això també és eixermar. Això també és eixermar. No té res a veure una cosa amb l'altra. En la terra, perdona, com que no té a veure que has de conservar el vi per fer la terra... Com era? Per fer la terra... Roturable. Això. No, laborable, roturar. Sí. Clar. Roturar seria llaurar. Llaurable. D'etimologia, del llatí. Llaurable és una paraula d'aquestes sensuals. És semblat a llepable. Sí, no? Ets llaurable. Se pot dir, ets llaurable. Ets practicable. L'altre dia li vaig dir a qualcú, no, mira aquell que és bastant llepable, però clar, era traduït. I va ser molt raro. És l'amible. L'amible, eh? No ho sé, és que jo, quan me tradues, no m'entenc. I va dir, que se puede llepar. És llepable. I l'etimologia, perdona. Sí, és de llatí. És xermare, que és treure una erma, fer cesar de sa erma una terra. Jo no t'entenc quan xermes en llatí. El llatí és complicat. Roc Negre? Bueno, he triat una paraula... l'he triada, vos diria perquè l'he triada abans de dir-la. És a dir, l'he triada perquè hauria... Estàs tenint 12 centímetres, 12 minuts. En què estaves pensant? No, perquè hauria de ser el mantra de les indòmites, aquesta paraula. Que és valba, que és del llatí, valvus, valva, valvum, que no m'interessa. En català tingué primerament el mateix significat que en llatí i després el de que té dificultats en el tacte enfredorit. Per això no és el significat actual, sinó que és que executa amb dificultat i imperfectament els moviments que li són propis, dit especialment de la llengua. I d'aquí ve barbussar. I no sabia que fos un valp, un valp que també existeix. Sí, exacte. Bé, té més coses, però no m'interessava més. M'interessava aquesta de que sigui el nostre mantra. Jo en duc una que és desplegable. Jo duc potó. Potó, que Tortosa, Mallorca i Menorca és paulla, peu forçat. Perdoneu, veus? Peu forcat, no forçat. Per això no tenia sentit. A Mallorca també és, per extensió, peu dividit en dits d'un animal i a Menorca és un pauc d'infant petit. Hi ha frases com remenar els potons, que és caminar molt aviat,
o eixamplar o estirar els petons, morir-se de forma familiar. Que ja vos ho vaig dir quan vaig dur eixamplar. I és desplegable perquè, clar, que és una paulla coberta còrnia que protegeix la part anterior del cap dels dits dels quadrúpedes ungulars. Etimologia del llatí pedis ungula, ungla del peu. Però, pedis ungla, peulla. Pedis ungula, pedis ungula. No me surt peulla, no sé què passa. Però té un altre significat. Hi ha altre significat de peulla que és pinassa o fuaca de pi a Berga. Que té l'etimologia que sembla possible que vengui d'un llatí pinifolia, fulles de pi, que hauria donat una forma pifulla. A mi és que tot me sona porno, vull dir. De lo primer que has dit fins a d'ara, tot me sona porno. He dit, perquè he dit folles de pi. No, o polles de fi. I potó, i polla, ja està com... Però potó no és una paraula sexual. Bueno, per tu. Per tu, saps? A mi m'ha sonat de porno. A ponto. No ho sé. Ve del llatí. De pont no estar, no estoy. Ho veus? Anem a les votacions, perquè si te l'has de posar calent haurem de sortir d'aquí, que només ens queden 5 minuts. Potó. Jo també, potó. No hi ha discussió, és a dir... No, però no m'ha deixat dir la meva. Digues. No me'n recordo les que he duit. Valp, clar, la meva favorita és Valp. Ja està, però bé, ja està. Potó és boníssima. Boníssima. Llama d'aquest. Sí, exacte. Llepem els potons. Llepem els potons. O remen els potons. Sí. Què hem de partir? Eixer-me el tassó. No, com era? Llaurem. No, però eixer-me la quarta excepció, que només és de Mallorca. Omplir la bota. Exacte, però és fins a dalt. Fins a dalt, a la roseta. Que s'aguanta. Molt bé. Sí, no ho sé. Ara jo vaig molt perdut perquè mos queda... Joana Maria, posa ordre aquí perquè no sabem què fem. I doncs sí, posem una altra cançó, clar, evidentment. Què hem de fer, si no? Yeah, JB. You them have things. Down. All right. Coming soon. Right. Like every picnic we go to know. Can't start. And the teacher big up Vaxa. Me nah have no time for drills. Me nah love frap tail. Coulda even we a go have axel. Every female want me contact at mail. That coming now your gal what the cash pad clear. Authorize, me tell the boy. Man skiller than a killer when him out from bail. Bet your money put your house pan sale. With your wife all your pick me just can't feel. Them could be me adapt to a 3D. They could pick me a greet me like me a key treat. Big woman say them need the teely, the sweet. Young gal like a cup for teach up a beat me. Pussy run like tracks like Diego, radio stadium, the alien here no stay no where you real no. Me status famous, virus, catty rate up. Me dangerous, cable, Spain no play no danger. The world boss can't stall you. A day you the king and him a run dance all. A day you the king and him a run dance all. A day you the king and him a run dance all. The world boss can't stall you. A day you the king and him a run dance all. A day you the king and him a run dance all. A day you the king and him a run dance all. No time for years. Up to the time same way. Me I run the universe, the world of mine same way. Big up every DJ. 90% that who know what my DNA talk truth. We come from a sperm and a egg, but a bad mind boy is a slime same way. God panic camera, the crime tape play. Fucking need that you do it in a USA. Grand bagger recharge up my mad brains, and I hold it on the Gaza with a bag of bad slave. No remorse like the man where rap grave, man grave. Why you wanna see your brother down rap grave? I be on no Rolex, me no watch face. If your heart clean, me will help you. Me got grace, but me got bad ways as well. I still clap, make boy head back swell. Yo, the world boss can't stall you. A day you the king and him a run dance all. A day you the king and him a run dance all. A day you the king and him a run dance all.
The world boss can't stall you. Adi a the king and him a run dance hall. Adi a the king and him a run dance hall. Adi a the king and him a. Me not have no time for jails. Me not love frap tail. Coulda even we a go have axial. Every female want me contact at mail. That coming now your gal what the cash pad clear. At the rise, mama tell the bow weed. Man skiller than a killer when he mouth bomb beer. Bet your money put your house pan steal. Let your wife all your pick me just can't feel. Them could be me adapt to a 3D. They could pick me a greet me like me a key treat. Big woman say them need the deal, the sweet. Young gal like a cup for teach. Up a beat me. Pussy run like tracks like. Bé, doncs hem escoltat en Beef Cartel, Run Dancehall, featuring Lisa Mercedes. Vale, ok. Des de Jamaica, Dancehall, i fa una temporada que estic intentant entendre d'on ve la música moderna. La música urbana aquesta que tothom escolta avui en dia, perquè no l'entenia. I com que me resigno a entendre les coses moltes vegades, però són beneït, realment. Ara vaig començar a gratar i la meva conclusió és que tota aquesta música ve... No reggaeton és per una altra banda, però tota la música... És que pensava que havies dit música. Clar, la música urbana, aquesta que s'està fent avui en dia, ve del dancehall. El dancehall sorgeix a Jamaica i tant les seves estructures de cançons com el ball, perquè també el dancehall és un ball, com la moda i de què parlen les lletres, és exactament el mateix. El que passa és que aquest no ho fa bé. És a dir, en el final aquest tema són 3 acords, una base rítmica i llavors hi ha el que serien les seccions de rock and roll i de pop, de lo que és la música, se fa a través de la veu, ja sigui canviant de cantant, en aquest cas un home i una dona, o som fent com si fos un instrument solista i anàs canviant de temes. Pues tot ve d'aquí. I ve arrel de que en els 80 hi va haver una baixada econòmica molt bèstia a Jamaica i, clar, estaven fatals, tenia molta violència i la gent s'ajuntava a uns locals que se deien dancehalls a escoltar aquesta música. I a partir d'aquí és quan s'expandeix. És a dir, quan vegeu aquests modernillos, els moderns aquests fent algo, que sapigueu que ve d'aquí. El modernillo, haz algo. Sí. Entretén-me. I tenc un parell de preguntes. Vale, pues avui duc unes preguntes que són preguntes dirigides. Vale? Una secció nova. Espera, no pot fer una secció nova sense una capçalera cridada. Preguntes dirigides! Poden de moda, això. Mistre Esperenque. Sí. Què he de fer si veig un animal en perill d'extinció menjant-se una planta en perill d'extinció? Menjar-te l'animal, evidentment. I la planta. I així arregles tots els problemes. I trepitjar la planta. No has de fer res. El que has de fer... No. Però... Intervencionisme! Vale, no, perfecte. No. Preguntes dirigides. Hauries de fer alguna cosa si alguna de les dues estàs fora de lloc o... Però no. No, vale, ok. Messi la Cybership, si te menges a tu mateix, series 2 vegades més gran o desapareixeries? En el meu cas, seria 2 vegades més gran perquè allò tot se me queda a les caderes i tot m'engreixa. Jo no ho entenc, cada pic tenc més panxa, però m'acaben els calçons. Perquè tot ho compres més gran. No? Fa estona que va com la roba elàstica i ja no tenc problemes amb això. Bueno. Però m'acaben els calçons i estic més gras. No ho entenc. Visques a l'icra. Tenim un altre... Sí, dali. Ràpid. Vale. Has de moure els botons. Si un vampir mossega un zombi, el vampir es converteix en zombi o el zombi se converteix en vampir? Ostres. Mistre Esperenque, que això va per ti, ja ho saps. El vampir no mossegaran el zombi. No. Impossible. Ja no tenim sang. No deixonaríem. Els zombis no tenim sang. Vale. Messi de Cybership. Qui va posar en ordre alfabètic l'alfabet? Monsieur Alphonse Alphabetit.
O el seu germà. Hi ha una disputa... El germà Bessó. Sí, allò, és que ja me sonava més el germà. Sí. Hi ha una disputa que diu que en el fons i en Pierre estan bareats per això, perquè un volia fer ABC i l'altre volia fer ABDC. Sí, ABDC. BDSM. ABDSM. Sí. Si estoy en Nova Zelanda, on és la Vella Zelanda? A Londres. No ho sé. Tot està en el Regne Unit. La Vella Zelanda és al Regne Unit segur o a Austràlia. Perquè és que no me'n recordo si els... com se diuen quan empresonen? Els presoners australians. Sí.